dir el segon. Ai, però com ho has pogut notar? L'arruga aquesta del front catalata. Ai, com m'agradaria tenir regles sense dolors. Va, Miranda. La nostra veïna Pepi no té la regla amb dolors? La nostra veïna Pepi va tenir la menopausa fa 10 o 12 anys. Per què ho posaràs, això? Home, tu què et sembla pel xotxo? Jo, Lola, ex-dolors, per fi hauré pogut treure a totes les dones del món els seus dolors. Tu que ets l'única persona que la teva filla té la seva vida, no? Digue-li que també aquesta cara d'amargada, que surti, que mengi, que polli una mica amb algú. Mahmud, Matsuo, Xinxuntau, Rabindranath. No tant? Així sona més Roger Bresson. I què en sabem del nostre Roger Bresson? Ens va fer arribar en persona una descripció del projecte i vam sol·licitar una entrevista personal amb ell, no amb la seva secretària. Pensa en totes les dones del món que pots beneficiar amb el teu imperi. Te'n recordes del tio aquell que vaig atropellar fa 2 anys? Com em puc fer passar per algú que no existeix si no existeix? La xica! Tu ets el mi? A veure, fas francès, sí o no? I ara dubto. Ai, Nil, això de ser doctor, se'n sap o no se'n Ai, és sap? que tu ets molt radical, O blanc o negre, però la vida és el de les vides o les blanques. I want to. We shouldn't even think about tomorrow. Sweet memories will last a long, long time. We'll have a good time, baby, don't you worry. And if we're still playing around, boy, that's just fine. Let's get excited. We just can't hide it. No, no, no. I'm about to lose control and I think I like it. I'm so excited. And I just can't hide it. I know. I want to. Què dius, se l'acabo de banyar jo? Però si jo l'he banyat a primera hora de la tarda. Ramona, pobreta. I tu vas dir que li van donar la papilla de frita 3 vegades.